Primer dilema. Perdre l'habilitat de riure o la de plorar? La de plorar. Perdre-la, has dit? I anar plorant per dins, pels racons. Sí, preferiria fer això, algun sanglot així. Medir la meitat o pesar el doble? Medir la meitat o pesar el doble? No és tan fàcil. Pesar el doble, jo crec. Pesar el doble, sí. Sí. Perquè això vol dir que tu has hagut de jalar i, per tant, hauràs gaudit. O beure, saps? I almenys que te quiten la bailao, saps? Fer l'amor a una cabra Fer l'amor a una cabra? i que ningú ho sàpiga? O no fer-ho però que tothom pensi que ho has fet? No fer-ho. No fer-ho perquè estic segur que la memòria dels irracionals, és a dir, la memòria de les coses sensual, és molt poderosa. I sempre et tornaria, tota la teva vida, tornaria aquell moment que em va agradar una mica, saps? Escull, olorar merda tot el dia o fer tot el dia olor a merda? Fer olor de merda, claríssim. Perquè a més la meva merda, jo no trobo que sigui tan merda. Què escolliries? No poder viure de la música o fer molts diners composant per Juan Magán? Fer molts diners composant per Juan Magán. Sí. Crec que es requereix un talent, encara que sembli evident que segons quin artista té assegurat l'èxit, jo crec que no és així. Crec que fins i tot aquests artistes que tan sovint menyspreats per segons qui, doncs, donen la impressió que tenen l'èxit assegurat, no el tenen assegurat. I és gent que està pitjant sempre un botó el que costa molt accedir. Què vols, tenir un dit en comptes de llengua o llengües en comptes de dits? Un dit en comptes de llengua o llengua en comptes de dits? Hòstia, no... Un dit en comptes de... Hòstia, aquesta és complicada. Només un dit, per això. Hòstia, no podria agafar res. Jo pringaria tot, o llepar-ho tot. S'han de llepar poques coses i molt ben decidides a la vida, jo crec. És el titular? Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Collonut. I l'hem negra.